En el vídeo d'avui el que farem és modificar un timbre dels que tenim per casa que funcionen a 230 volts amb cables i el convertirem en un timbre sense fils. Per fer això necessitarem un pulsador, un timbre, qualsevol dels que tinguem per casa. En aquest cas el pulsador que estem veient és un pulsador d'exterior que estan preparats per si es mulla, és estanc, però podem utilitzar qualsevol tipus de pulsador. Com veiem aquí a la pantalla, també necessitarem un mòdul. Aquests mòduls els podem trobar per internet amb un preu aproximat de 3 euros, venen amb el seu comandament a distància i ja van preparats per funcionar a 230 volts. En el cas de cada país poden utilitzar mòduls que funcionin a 110 volts o els volts adequats a la red elèctrica corresponent al seu país. Veiem aquí que hi ha diferents mandos a distància, diferents comandaments. Tots es poden configurar en aquest mòdul. Aquests mòduls poden funcionar amb unes freqüències que són de 315 MHz o 433 MHz. Per tant, el comandament que utilitzem ha de coincidir amb la freqüència del mòdul. El primer que farem és explicar una miqueta com funciona el connexionat d'aquest mòdul, que és relativament senzill. En una banda tenim la sortida, a l'altra tenim l'entrada. Aquí veiem la fase i el neutre, que aniran directament connectats a la red elèctrica, i a l'altre extrem tenim la sortida, on també hi tenim la fase i el neutre, que seran els que aniran cap a la sortida. En aquest cas, per fer les proves i per poder-ho configurar i perquè sigui més fàcil, aquí a la sortida hi connectarem aquesta bombeta, és una bombeta de 230 volts, una bombeta normal LED, la connectarem a la sortida d'aquest mòdul i així nosaltres podrem configurar el mòdul i explicar una miqueta com es fa perquè els mandos quedin configurats amb aquest mòdul. El primer que hauríem de fer, un cop acabem de connectar la bombeta aquí a la sortida, és connectar la plaqueta aquesta del mòdul. Aquí estem veient les connexions. A la plaqueta aquesta del mòdul hem de connectar directament a la red elèctrica de 230 volts. En aquestes pinces de cocodril hi tenim ja nosaltres 230 volts. Poso aquestes pinces perquè m'és més fàcil connectar-ho. Aquí hem d'anar amb molta cuidado, sobretot molta precaució de no tocar cap cable, ja que està connectat directament a la red de 230 volts i no porta cap tipus d'aïllament. Ara ja tenim la tensió donada i el primer que hem de fer és esborrar totes les dades que hi puguin haver en aquesta placa. Per fer això, veiem que aquí tenim un petit pulsador. No sé si es pot veure aquí en la càmera, un petit pulsador. L'hem d'apretar 8 vegades seguides, fer 8 pulsacions, ara ho estem veient en pantalla, i un cop arribem a l'última hem d'apretar fixament. Veiem que ara ja s'han esborrat totes les configuracions que hi podien haver gravades de fàbrica en aquest mòdul. Això és important fer-ho sempre que comprem un mòdul d'aquests. Ara veiem com els comandaments no fan cas, no obeeixen, ja que no estan configurats. Ara explicarem com es fa per tornar a configurar o per configurar un comandament que funcioni amb aquest mòdul. Hem d'anar en aquest pulsador que hem vist anteriorment i pulsar-lo fixament una vegada. Mentre està el LED encès, apretem qualsevol botó del comandament a distància i ja tenim configurat el comandament amb el mòdul. Això ho podem fer per tants comandaments com els que creiem necessaris. O sigui, ho podem fer en 1, 2, 3, tots els que vulguem configurar. En aquest cas, per fer la demostració, configuraré també aquest. Un cop hem vist que funciona correctament, el que farem ara és agafar el timbre, li traurem la tapa, fent una miqueta de palanca amb el destornillador, i observem la part de dintre, no sé si s'aprecia bé, a veure, amb una mica més de llum. Veiem que tenim una mica d'espai, per tant, ens hi cabrà perfectament aquest mòdul a dintre. Seria convenient protegir la part de baix amb algun tipus d'aïllant per evitar que tinguem algun tipus de curtcircuit, ja que això va connectat directament a la red elèctrica de 230 volts. I podem posar qualsevol cosa per protegir qualsevol cosa que sigui aïllant.
El que farem ara és fer les connexions del timbre. Per això agafarem dos cables, dos trossets de cable primets, i els connectarem en aquestes connexions que té el timbre. Es connecten molt fàcil, és només apretar aquestes pestanyetes dels costats i introduir el cable. Els altres extrems els connectarem a la sortida del mòdul, del relé aquest. Recordem que això són bornes d'electrònica, són molt petits i estan molt junts, per tant hem de vigilar de no provocar cap curtcircuit. Ara connectem l'entrada. Nosaltres utilitzarem un cable amb un endoll convencional. Cadascú pot utilitzar el que cregui convenient. Si aquest timbre ha d'anar instal·lat al costat d'una caixa de registre, podem deixar dos cables i connectar-los directament dins la caixa de registre, la fase i el neutre, i així evitem tenir cables pel mig. Si el volem posar al costat d'un endoll, doncs amb un endoll normal ens serviria. Nosaltres per fer la prova hi connectem un cable que al seu extrem hi té un endoll, connectem bé, vigilant, com deia abans, de no provocar cap curtcircuit, ja que els bornes aquests estan molt junts i qualsevol pavet que se'ns quedés per entremig, qualsevol trosset de coure ens podria provocar un curtcircuit. Un cop ho tenim tot ben connectat, el que farem és col·locar la plaqueta dintre en un lloc que no molesti i que quedi més o menys fixa. La podem fixar també amb una mica, amb alguna gota de silicona calenta, algun tipus de cova, si ho creiem convenient. En aquest cas sembla que quedi bastant subjecte i per fer la prova del vídeo, per ensenyar-vos com funciona, no la subjectaré, però seria convenient posar-li una goteta de silicona calenta, per exemple, per evitar qualsevol tipus de moviment. Tapem el timbre i això ja el tindríem preparat. Si el connectem directament a un endoll a 230 volts, ara per exemple el connectem, veiem que amb el comandament ja funciona. Si utilitzem l'altre comandament, que també l'havíem configurat abans, també veurem que prement la tecla A funciona. Un cop ja hem comprovat que tot funciona, ara ens en anem pel pulsador. Primer de tot desmuntem el pulsador, traient aquests 4 tornillos que porta. Un cop el tenim desmuntat, observem aquí dintre, on hi ha les connexions, i agafem dos trossets de cable prims, no massa llargs, perquè van només connectats a la plaqueta, i procedirem a fer les connexions. Anem ara pel comandament a distància. Veiem que la part del darrere porta un tornillet petit, el traurem i veurem que fàcilment el podem desmuntar. Un cop el tenim desmuntat, veiem que dins hi ha 4 pulsadors, nosaltres només en necessitem un, qualsevol dels que haguem configurat. En aquest cas hem configurat el primer, per tant serà el que utilitzarem. I hauríem d'estanyar els 2 cables del pulsador, un a cada contacte. Un cop ho tenim estanyat, veiem aquí com quedaria la connexió i posarem la pila i comprovarem que funcioni. Si observem, el LED s'il·lumina cada cop que pulsem el pulsador. No sé si ho recull la càmera, ho aproparem una miqueta.
més o menys, no es veu massa, però cada cop que premem el pulsador s'il·lumina el LED. Ara el que faria jo és posar una mica de cinta de doble cara, per exemple, per subjectar la plaqueta aquesta del comandament a dins de la caixa del pulsador. Així mai que ho vulguem desmuntar o tornar a muntar el comandament en el seu estat original, no tindrem de fer cap tipus de modificació, simplement desenganxem això. Això no necessita fer cap tipus de força ni cap tipus de pressió, per tant, no hi ha problemes, només per fixar-ho una miqueta. També ens serà molt fàcil quan haguem de canviar la pila. Aquestes bateries, en un ús normal, si aquest timbre està instal·lat en una vivenda normal, tenen una durada aproximada de 4 a 5 anys. És una pila molt comuna, de les que es poden trobar de les que utilitzen qualsevol tipus de comandament a distància i es poden aconseguir fàcilment a qualsevol botiga d'electrònica. Són les 23A, les típiques piles dels comandaments a distància. Un cop ho tenim tot a dintre, tornillem una altra vegada tots els tornillos del pulsador i a partir d'aquest moment ja podríem fer la prova per comprovar si això funciona bé. Agafarem el timbre i el connectarem el seu endoll a una regleta, que aquí tenim una regleta de 230 volts connectada a la red elèctrica, la connectem i ara provarem si això funciona. Com podeu comprovar, funciona correctament i ja tenim nosaltres el nostre timbre inalàmbric. Aquest timbre cobreix una distància d'uns 100 metres si està a l'exterior i no tenim cap obstacle entremig. Si hi ha moltes parets, es redueix pràcticament a la meitat, a uns 50 metres. És una distància més que suficient, ja que no té cap sentit posar un pulsador a una distància de més de 50 metres o més de 100 metres de la porta, ja que si algú truca necessitaríem molta estona per poder anar a obrir. Doncs ja està, això ha estat, espero que us hagi agradat el vídeo, moltes gràcies per la vostra atenció i fins una altra.